de la font a les margalides d'aquest jardí que la seva creadora defineix com utòpic. Elisa Abraham ha creat aquesta instal·lació que ha anomenat Amarillo Púrpura, amb la qual pretén evocar aquells espais naturals però controlats que la mà humana ha convertit en jardins. Ho fa amb una sèrie d'escultures ceràmiques on l'argila esdevé la matèria comuna a quasi totes les peces, on sovint també regna el metall. La arcilla, para que realmente crearse, necesita como millones de años para que tú puedas llegar a emplearla. Entonces me parece que esa historia geológica va muy conjunto con la historia que nuestra y la historia de la propia naturaleza. Bueno, la arcilla para mí me parece como ese punto humano que nos conecta con la tierra, y el metal no, por alguna razón me sugiere a lo que sería como el espacio exterior del futuro, ¿no? Amarillo Púrpura s'inaugura dissabte a la Galeria Fermall, una de les adherides al programa oficial de l'Art Palma Branch, que enguany celebra, com ahir va fer aquesta casa, el seu 18è aniversari.